D'ençà el gener-febrer de 1939, quan Catalunya va ser ocupada per les forces franquistes, va començar una resistència armada anarquista que no acabaria fins al 7 d'agost de 1963, amb la mort en combat de Ramon Vila Capdevila. Van ser 24 anys d'enfrontaments contra l'estat feixista i el capital, en la que hi van perdre la vida centenars de guerrillers. La columna vertebral d'aquesta perllongada resistència van ser les joventuts llibertàries, que van comptar amb l'ajut i la simpatia de la classe obrera, pagesos i d'altres sectors de la població antifranquistes. Molts d'ells eren homes i dones que havien lluitat tota la seva vida per una transformació alliberadora de la societat i que havien participat activament en una revolució social durant la guerra. Eren, per tant, gent amb fermes conviccions revolucionàries, homes i dones lliures que no podien acceptar de cap manera els nous i terribles esclavatges als quals els sotmetia el nou règim franquista, i per tant havien de seguir lluitant en contra de la dictadura i per l'assoliment de la llibertat que es feia present en les seves vides a través de la lluita. Aquesta resistència va tenir lloc a les zones rurals i muntanyenques, i sobretot una presència destacada en la guerrilla urbana de Barcelona i zona metropolitana, des del mateix 1939 fins a la mort de Quico Sabater el 5 de gener de 1960 a Sant Celoni. El mateix Quico va ser declarat enemic número 1 pel règim. Segons el teòric de la guerrilla sud-americà, Abraham Guillén, aquesta guerrilla urbana antifranquista barcelonina va ser un referent i un exemple de resistència per les guerrilles que van sorgir a Sud-amèrica a partir dels anys 60 i 70. Aquest llarg període de lluita resistent es divideix en tres etapes. La primera de 1939 a 1945, que coincideix amb la Segona Guerra Mundial. Comptar amb l'activisme de múltiples grups de joves encaminats al salvament de presos en perill de mort, sabotatges contra l'ocupant militar i sobretot amb la propaganda llibertària i antifeixista i la reorganització i coordinació dels nuclis resistents. La segona, del 1945 al 1949. Hi ha l'etapa on les accions guerrilleres es multipliquen tant en les zones rurals com en les urbanes. Un cop derrotat el nazisme el 1945, la lluita del maquis experimenta un creixement extraordinari i també la reorganització del moviment obrer en el si de la CNT. En els primers anys, amb l'esperança d'una intervenció aliada contra el règim franquista, que mai es va produir. En aquests anys es crea el moviment llibertari de resistència i diferents grups d'acció que actuaran en diversos fronts. Cops econòmics, sabotatge econòmic i contra les forces ocupants, atemptats contra Franco i accions de propaganda i reorganització del moviment llibertari. A partir de l'octubre del 49, el règim va procedir a una fortíssima repressió que va acabar amb la major part dels grups d'acció organitzats, en enfortir-se la dictadura, en comptar amb el suport indirecte i la no intervenció de les democràcies occidentals. El tercer període va del 1950 al 1963, en el que persistiran encara el grup rural de Ramon Vila Capdevila i d'altres grups d'acció urbans com el de Wenceslao Jiménez Oribe, Los Mayos, assassinat el 1950, Josep Lluís Fasaries, assassinat el 30 d'agost del 1957, i Quico Sabater, assassinat junt amb els seus quatre companys el gener del 60. Aquesta llarga resistència va crear greus problemes a la dictadura i va donar esperança i satisfacció a àmplies capes de la població, alhora que va enfortir l'autoestima del poble treballador, terriblement oprimit i humillat com mai. Aquesta resistència, que va durar tants anys, va ser possible per la complicitat de milers de persones que li donaren suport, i sobretot cal destacar l'activisme i l'eficàcia de nombroses dones que s'hi jugaren la vida i que molt probablement, sense el seu esforç, no hagués estat possible mantenir una resistència tan duradora. Nascuda el 1916 a Mazarrón, Múrcia, va emigrar a Santa Coloma de Gramenet. Durant la República va començar a militar a la CNT i a les Joventuts Llibertàries. Quan va esclatar la Revolució, va ser nomenada secretària general de les Joventuts Llibertàries a Santa Coloma. Acabada la guerra, va ser detinguda per la seva militància, per la seva participació a la resistència, i va ser condemnada a reclusió perpètua. Va morir a la presó de dones de les Corts el 6 de setembre de 1941, a causa de les tortures sofertes agreujades per la tuberculosi. Nascut a Oviedo el 1911. Durant la guerra i la revolució va formar part del Consell Regional de Defensa d'Aragó. Quan el Consell va ser dissolt pel govern republicà, va passar a integrar-se al Servei d'Informació del Desè Cos de l'Exèrcit, que va prestar notable servei de sabotatge i informació dins les línies enemigues. Després de la guerra es va exiliar a França, on està als camps de refugiats.
Després de fugar-se, es va instal·lar a Tolosa de Llenguadoc. Va començar a teixir una organització de guies i passadors que atreia persones d'Espanya per les muntanyes pirinenques. D'aquesta manera, va facilitar la sortida a França a centenars de persones a canvi d'armes i de diners per la lluita contra Franco. A l'abril de 1943 va ser detingut a Tolosa de Llenguadoc i entregat a la Gestapo, i afusellat a l'agost de 1944 a Buset de Tarn. Nascut el 1910 a Barcelona, obrer metal·lúrgic, de jove es va afiliar al sindicat de la CNT. A partir del 1926 va entrar a formar part dels grups clandestins de defensa confederals. Quan l'aixecament feixista es va allistar com a milicià a la columna d'Urruti. Acabada la Segona Guerra Mundial el 1945, forma part del grup guerriller de Quico Sabater, participant en l'alliberament de diversos presos i altres accions. Va ser acribellat per la policia el 9 de maig de 1946 a l'Hospital de Sant Pau. Nascut el 1920 a Barcelona, va viure al barri de la Torrassa de l'Hospitalet de Llobregat. Militant anarcosindicalista, va participar activament a les lluites revolucionàries dels anys 30 i davant l'aixecament de 1936. Durant la guerra va ser milicià de la columna Vermella i Negra i va participar en l'organització de les col·lectivitzacions aragoneses. Va exiliar-se a França i va fer costat a grups de la resistència francesa contra els nazis i, en acabar el conflicte, va ajudar a la reconstrucció del moviment llibertari. Detingut el 1946, serà torturat durant mesos a la caserna d'Ondarreta i condemnat a mort. Va morir el 1947, afusellat per un escamot falangista. Nascut el 1920 a Granollers. Quan era jove es va afiliar a la CNT. Va participar en els combats als carrers el 1936 contra l'aixecament feixista i es va integrar a la columna Vermella i Negra. Acabada la guerra, es va exiliar a França i va ser tancat en diversos camps de concentració. Va ser detingut pels nazis a Tolosa de Llenguadoc. Va poder fugir i va entrar a formar part de la resistència, com a enllaç amb la CNT clandestina. Integrat en els grups de combat, va realitzar diverses incursions a Catalunya amb els grups de Josep Lluís Fesseries. Va morir abatut per la policia el 1948 a Barcelona. Nascut el 1927 a Llombardia. Des de molt jove va entrar a formar part del moviment anarquista de la mà d'un mestre seu a l'escola. Va viure a França, on als anys 40 va contactar amb els anarquistes catalans. I a Tolosa va conèixer Josep Sabater Llopart, amb qui va establir una estreta amistat i que el va animar a participar activament en la resistència armada contra el franquisme. Va ser torturat i assassinat per la Guàrdia Civil el 3 d'octubre de 1949 a Castellar del Vallès. Nascut el 27 de gener de 1929 al barri del Clot. Va freqüentar l'escola racionalista Natura. Aviat es va afiliar a les Joventuts Llibertàries. Va participar el juliol de 1936 en els combats contra els colpistes feixistes. El 1939 es va exiliar a França i va participar a la resistència contra els alemanys i a la reconstrucció del moviment llibertari. Va formar part de la resistència armada contra el franquisme, destacant amb altres companys l'atemptat contra els consolats de Perú i de Brasil a Barcelona, a resultes de la votació d'aquests dos països a favor de l'entrada de l'Espanya franquista a l'ONU, i diverses expropiacions pel finançament de la lluita. Va ser batut el 21 d'octubre de 1949 al carrer Rosselló de Barcelona, davant de la fàbrica d'Am. Nascut el 1898 a Lleó. Va emigrar a Catalunya, on va pertànyer a la CNT. Durant la Guerra Civil va ser comissari d'un batalló que estava integrat en la 26a Divisió, l'antiga columna d'Urruti. Acabada la guerra, es va exiliar a França. Després va tornar a Espanya i, com a guia, va establir els primers passos segurs a través dels Pirineus, pels guerrillers llibertaris, que van ser usats, entre altres, pels grups de Quico Sabater i d'Alfaceries. El maig de 1949 va entrar per última vegada a Espanya, sent detingut el 3 de juny prop de Gironella, sent portat a la caserna de la Guàrdia Civil de Sallent, on es va suïcidar amb cianur per evitar delatar els seus companys. Nascut el 25 de desembre de 1922 a Barcelona. Com a militant de la Federació Ibèrica de les Joventuts Llibertàries del barri de Gràcia, va ser detingut el 1940 i tancat a la Model. El 1945 en va sortir en llibertat provisional i immediatament va entrar a les Joventuts Llibertàries de Gràcia i es va integrar a la resistència anarquista enquadrat en el grup de Josep Lluís Fesseries, creuant freqüentment la frontera entre 1947 i 1949, participant en diverses expropiacions, sabotatges i accions de resistència i propaganda. Va ser abatut el 26 d'agost de 1949 en una emboscada tendida per la Guàrdia Civil en la frontera pirinenca al poble d'Espolla, juntament amb Enrique Martínez Marín. Nascut a Barcelona el 1927. Va començar a militar a les Joventuts Llibertàries en els anys 40.
Aviat va començar a realitzar accions de guerrilla contra el franquisme. Acusat d'activitats il·legals, va ser detingut i empresonat el 1947. Fou alliberat sota fiança el 1948. Un cop fora, es va unir al grup d'acció de Josep Lluís Fasseries, participant en diverses expropiacions i accions de resistència. Va ser abatut junt al seu company Celes en una emboscada de la Guàrdia Civil al poble d'Espolla, el 26 d'agost de 1949, prop de la frontera francesa. Germà gran del Quico i del Manel. Va néixer a l'Hospitalet de Llobregat el 1910. Des dels anys 30 va ser militant de la CNT i va participar activament en la lluita contra l'aixecament militar i va formar part del Comitè Revolucionari de l'Hospitalet. Durant la guerra forma part de la columna Aguilutxos. L'empresonen el 1939 i passa per diversos camps de concentració fins al 1948, que és alliberat i s'exilia a França. Tot seguit entra a Catalunya i participa en diverses accions de resistència, destacant l'atemptat al comissari Eduardo Quintela el 1949. El mateix any, el 17 d'octubre, a causa d'una emboscada al carrer Trafalgar, és greument ferit i mor poc després a conseqüència de les ferides. Nascut el 1920 a Vic, Osona. El 1939 va ser tancat en el camp de concentració d'Argelers. Va fugir del camp i immediatament després s'incorporà a la resistència anarquista a l'interior de la península. El 1941 va ser detingut i va estar tancat a la presó Model fins al 44. Durant anys va ser guia de frontera, traslladant militants llibertaris d'una banda a l'altra de la frontera. El juliol de 1948 creu a la frontera amb Josep Lluís Fasseries i participa en un atracament a Barcelona. El 19 d'abril de 1950, Antoni Franquesa Fonoll va ser abatut a prop de Santa Maria de Montcada per la Guàrdia Civil mentre en Fasseries i César Saborit van aconseguir fugir. Nascut a l'Hospitalet de Llobregat el 1925, és el germà petit de Quico Sabater. És detingut a Mollà per la Guàrdia Civil en una incursió des de França encapçalada per Ramon Vila el 1949. Als 24 anys va ser sotmès a un judici sumaríssim, acusat de bandidatge i terrorisme. Va ser executat al Camp de la Bota el 1950. Nascut a Sarrià el 6 de novembre de 1917. Anarcosindicalista i guerriller en els grups d'acció del Quico Sabater. Va morir afusellat el 4 de febrer de 1950 al Camp de la Bota, juntament amb el company de militància Josep López Penedo, després de ser acusats d'atemptat fallit contra el cap de la brigada politico-social Eduardo Quintela Bóveda. El 13 de juliol de 1915 neix a Paredes de Cidade, Ourense, durant la Guerra Civil lluitant la columna d'Urruti. Acabada la guerra, passà a França i durant l'ocupació nazi participà en la resistència. Va ser un dels primers a prendre part en accions guerrilleres contra la dictadura franquista. Formà part del grup guerriller de Quico Sabater, on era l'encarregat de la propaganda clandestina. Participà en l'atemptat al comissari Eduardo Quintela. És detingut a la Torrassa el 9 de març de 1949. Va ser condemnat a mort en Consell de Guerra i afusellat al Camp de la Bota el 16 de novembre de 1949. Nascut el 1921 a Salmerón, Guadalajara, va combatre a la columna d'Urruti, formant més tard part de la guerrilla anarquista a Catalunya. Condemnat per un Consell de Guerra i acusat de formar part del grup Los Primos, serà executat el 24 de febrer de 1950 al Camp de la Bota. Nascut a Sant Martí de Provençals el 1915. Des del 1932 era lligat als grups d'acció de les Joventuts Llibertàries de Sant Andreu del Palomar i del Clot. El 1936 va participar a la lluita contra el cop feixista i va combatre durant la Guerra Civil a l'anomenat Batalló de la Mort de la Columna d'Urruti. Després de la guerra fou empresonat durant alguns anys i quan és alliberat passa a la clandestinitat i participa en diverses accions armades del grup Los Maños i del grup de Fasseries. El 19 de juliol de 1951 va ser mort per policies en un trolebús al carrer de Sant Andreu. Nascut a Palma el 1911, vidrier de professió. El 1936 era secretari de la Federació Ibèrica de les Joventuts Llibertàries del Masnou, quan l'aixecament feixista es va enrolar a la columna Los Aguilutxos. El 1939 passà a França i lluità clandestinament a la resistència participant en nombrosos sabotatges. Detingut, va ser deportat al camp de concentració de Mauthausen. Acabada la guerra, va ingressar en els grups d'acció confederals i des de 1947 va realitzar nombroses incursions, sabotatges i atemptats, relacionat amb el grup Los Maños. Va ser detingut el 1949 i el 1952 va ser jutjat en un Consell de Guerra a Barcelona, juntament amb una trentena de guerrillers anarquistes i condemnat a mort. Va ser afusellat el 14 de març de 1952 al Camp de la Bota. Nascut a Barcelona el 6 de gener de 1920, l'any 1936 s'afilia a la Confederació Nacional del Treball i a les Joventuts Llibertàries de Catalunya del barri de Poble Sec.
A l'inici de la Guerra Civil s'allistà a la columna Escasso, lluitant al front d'Aragó fins que fou fet presoner. Alliberat el 1945, s'incorpora a la resistència al moviment llibertari. Empresonat de nou el 1946, surt en llibertat un any després. S'integra primer al moviment llibertari de resistència, creant més tard el seu grup d'acció, participant en nombrosos cops econòmics, sabotatges, atemptats contra personalitats franquistes i actes de propaganda llibertària. Exiliat a Itàlia el 1952. El 1956 torna a Catalunya, junt amb Goliardo Fiasci i José Luis Vicente, el Metralla. Va morir el 30 d'agost de 1957 en una emboscada de la policia a l'encreuament dels actuals passejos Verdun i Urrutia, amb el carrer Pi i Molist de Barcelona. Nascut a Hospitalet de Llobregat el 1913, militant anarquista conegut amb el nom d'en Quico. Va participar el 1935 al grup d'acció Los Novatos de l'Hospitalet. Va combatre la insurrecció militar i va formar part del Comitè Revolucionari Local. Durant la guerra, va combatre en la columna Los Aguiluchos de la Fall i en la columna d'Urruti. Internat al camp de concentració de Vernet d'Ariège. A França, crea el seu grup d'acció i entra a Catalunya a l'estiu de 1945. Crea diversos dipòsits d'armes i grups de suport, destacant com el màxim exponent de la guerrilla urbana anarquista durant 15 anys i considerat l'enemic número 1 del règim. Alternava les seves múltiples accions d'expropiacions, sabotatges i accions de propaganda amb les seves estades a les presons de França. Va ser abatut en el seu darrer viatge a Sant Celoni el 5 de gener de 1960. Creo que Sabaté fue un auténtico guerrillero, un hombre que predicó con el ejemplo, que produjo una cantidad de acontecimientos políticos considerables y que constituyó un gran desafío para el régimen totalitario de Franco. Sóc el Quico, és un atraco. Porta el muntador sense moure's. Quiet tothom i no passarà res. El grup que va emprendre junt amb Quico Sabaté l'últim viatge a finals de desembre de 1959 estava format per quatre guerrillers de les Joventuts Llibertàries de França. El 13 d'abril de 1969 neix a Provins, França, fill d'exiliats de Balsareny. Nascut a l'Hospitalet de Llobregat el 5 de novembre de 1933. El 1956 desertà de l'exèrcit espanyol i es refugia a Dijon, França, on va treballar com a paleta. Nascut el 20 de novembre de 1930 a Bràfim, Tarragona. El 1969 s'exilia a França. El 1950 residia al barri de Collblanc de l'Hospitalet de Llobregat i feia feina com a empleat en una entitat bancària de Sants. Nascut a Barcelona el 1921, es va exiliar a França i es va integrar en el grup d'acció llibertari d'en Quico. Tots quatre, el dia 4 de gener de 1960, a Masclarà, un cop acabada la munició, no van poder continuar la lluita i van ser posteriorment executats per la Guàrdia Civil. Va ser víctima d'explotació infantil a les fàbriques de la Conca del Llobregat i posteriorment treballar com a miner a Fígols. Des de la joventut va participar activament en el moviment anarquista, en vagues i lluites socials, per la qual cosa serà empresonat durant 6 mesos el 1932. Durant la guerra s'allistà la columna de ferro. El 1939 s'exilià a França, on fou internat al camp de concentració de Saint-Cyprien i al camp d'Argelès. Després de sortir dels camps de concentració, s'incorpora a la resistència francesa, conegut com a Capità Raymond, realitzant múltiples sabotatges. Considerat un heroi a França, va rebutjar la màxima condecoració de la Legió d'Honor. Acabada la guerra, tornà a Catalunya com a guia guerriller, transportant armes i activistes i participant durant molts anys en sabotatges econòmics, sobretot contra torres d'alta tensió. Va continuar a la resistència armada fins al 1963. El 7 d'agost de 1963 va caure mort en la seva última incursió a causa de les bales de la Guàrdia Civil en una emboscada a prop de la masia de la Creu del Perelló, entre els termes de Castellnou de Bages i Balsareny. Nascut a Berga el 1918, afiliat a la CNT. Durant la guerra va lluitar a la columna Terra i Llibertat. Empresonat del 1939 al 1942. Després de sortir, s'exilià a França, però el 1944 retornà a Catalunya, on fou la figura principal del maquis llibertari rural. Amb Ramon Vilacapdevila, Cara Cremada, Jaume Puig, Tallaventres i altres companys, realitzà expropiacions, segrestos i atemptats al Berguedà, al Bages i al Solsonès principalment.
El 1951 abandonà la lluita i tornà a França, on va morir el Mas Letellet el 1981. Jo vaig conèixer el germà Sabater en 1945. Fins més endavant no va ser que una gran simpatia que ens teníem, com a confederals que érem tots. Després va arribar el 1947, que hi va haver el congrés del CNT a Toulouse, i llavors vam tenir temps de reunir i discutir junts, i llavors em van proposar si volia col·laborar amb una acció que volien portar a Barcelona, que consistia a deixar Barcelona les fosques. Jo a la muntanya em havia de cuidar de tallar totes les línies d'alta tensió que porten la llum a Barcelona, i ells a dintre havien de fer les seves coses, entre altres, llevar els presos de la Model de Barcelona. Nascut al barri barcelonès de la Barceloneta el 1921. Va ser militant de les Joventuts Llibertàries, fet per al qual està a presó el 1938. Després de sortir de la Model i acabada la guerra, es va exiliar a França, on participà en la resistència dels nazis, i tornà a partir del 45 a Catalunya participant en nombroses activitats de resistència i atemptats contra Franco. Va ser detingut el 1949 i restà a la presó fins al 1969. Va morir a Barcelona el 1997. Nascut a Calatayud el 1914. Va ser una figura tan essencial com anònima a les activitats del Maquis a Catalunya. Ha estat un dels millors guies guerriller durant la resistència. Va compartir experiències i lluita, entre altres, amb diversos grups d'acció, com els de Josep Lluís Fasseries, Quico Sabater, Marcelí Massana i Ramon Vila Capdevila. No va protagonitzar cap acció, però en va fer possibles moltes. Va morir a Tolosa de Llenguadoc el desembre de 2006. El secretario de la organización sabe que yo he sido siempre un hombre que no me ha gustado levantar mucho por ahí la nariz. Yo no he sido de los habladores, solo entre compañeros, pero nada más. Y ahora pasan los años, y comprende uno que aquellas viejas cosas podrían servir para ciertos hombres, ciertos jóvenes, que van a venir momentos un poco difíciles también para la juventud. Me lo pienso, ¿eh? Tal como uno ve las cosas, cuando lee la prensa española o francesa, te das cuenta que el mundo no marcha como tú quieres que debía marchar, que llegarán momentos difíciles para la gente. Entonces, quizás todo lo viejo que hemos hecho nosotros, todos los que hemos creído que esta sociedad es una mierda, los jóvenes reflexionarán y dirán, pues aquellos hombres de hace 80 años tenían razón de luchar de la forma que lo hicieron, pues nosotros tenemos que continuar la lucha de aquellos hombres. Y esto llegará, yo creo que llegará, porque la forma como marcha el mundo no está claro todo esto. Quizás haya hombres que se echen la manta a la cabeza. Nascut a Fraga el 1920, des de petit va viure al barri del Clot, on va formar part de les Joventuts Llibertàries i del grup Els Quixots de l'Ideal. A l'acabar la Guerra Civil va fugir a França, on va passar per diversos camps de concentració. A l'agost de 1946 va tornar a Catalunya amb la seva companya Joaquina Dorado, per organitzar el moviment llibertari de resistència. El 1948 va ser detingut i condemnat per Consell de Guerra. No sortiria de la presó fins al 1958, quan marxà a França. A finals dels anys 80 va fundar l'Associació Cultural i Ecologista Natura, amb la intenció de crear un centre d'educació llibertària. El 1997 va participar a la pel·lícula Vivir la Utopia. Va morir el 27 d'octubre de 2001 a París, França. Nascut a Tarragona el 1921. Amb 16 anys s'afilià a les Joventuts Llibertàries i s'involucrà en la lluita contra el feixisme, incorporant-se a les files de l'anomenada Quinta del Biberó. Acabada la guerra, està als camps de refugiats a França i lluita activament a la resistència francesa. A l'octubre de 1944 participà en la incursió guerrillera i l'alliberament per 11 dies de la Vall d'Aran. Va dedicar bona part de la seva vida a l'exili francès a rescatar la memòria de la guerrilla anarquista urbana contra la dictadura, sobre la que va escriure diversos llibres. Va morir a Perpinyà el 2005. Nascut al Marí el 1921. Es va traslladar a Barcelona als 8 anys d'edat, estudiant a l'Escola Racionalista Natura, del Clot. El 1936 va lluitar en els grups de defensa confederals del Clot i va participar al grup Els Quixots de l'Ideal, de les Joventuts Llibertàries. El 1938 va combatre amb la Columna de Ferro. El 1939 es va exiliar a França i va ser internat en diferents camps de concentració. Va tornar a Barcelona i va ser empresonat 10 anys a causa del seu compromís amb la resistència. Després torna a França i no va tornar novament a Catalunya fins al 1977, establint-se definitivament al barri de Gràcia de Barcelona.
També es dedica com a historiador a rescatar la memòria anarquista, destacant la seva biografia sobre Durruti. Va morir a Barcelona el 2009. Nascuda a La Corunya el 1917, arriba a Barcelona el 1934. Destaquen les lluites reivindicatives en el ram de la fusta. El 1936 va participar a les barricades contra l'aixecament militar i va formar part del Comitè de Defensa de les Joventuts Llibertàries del Poble Sec. Durant la guerra, va ocupar el càrrec de màxima responsabilitat a la col·lectivització de la fusta. Exiliada a França, va ser internada en diversos camps de concentració, d'on es va escapar per integrar-se a la resistència contra l'ocupació nazi. Acabada la Segona Guerra Mundial, el 1946, com a membre del Moviment Llibertari de Resistència, va entrar clandestinament a Catalunya i va intervenir en nombroses accions. Detinguda amb el seu company Serrau, serà torturada durant 8 dies a la comissaria de Via Laietana, pel comissari Polo. El 15 de març de 1948 va ingressar a la presó de dones de les Corts. La llibertat la va obtenir el 1954, integrant-se a la guerrilla del Quico, sent fonamental a la logística i infraestructura i participant en diverses accions. S'exilia a França un altre cop el 1957, però retorna definitivament als anys 90 a Catalunya. Es va mantenir fidel als seus ideals llibertaris fins la seva mort, ocorreguda a Barcelona el 14 de març de 2017. El 7 de juny de 1903 neix el poble de Benissanet, a Tarragona, militant anarquista i anarcosindicalista i resistent antifeixista. Destacà la seva feina com a metge de la guerrilla anarquista catalana, vinculat estretament amb Facerías. Va morir l'1 de setembre de 1966 a Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Brasil. Militant de la CNT i les Joventuts Llibertàries. Durant la guerra va formar part de la columna d'Urruti, on va conèixer Buenaventura i Quico Sabater. Després de la dissolució de les milícies, es va incorporar a la 26a Divisió. Acabada la guerra, el van internar a França en un camp de concentració. D'allà es va escapar i s'encarregà de reorganitzar la CNT a l'exterior, a Toulouse. Des d'allà va realitzar múltiples accions amb Sabater, Cara Cremada i Facerías. El 1946, en un combat amb la Brigada Político-Social, va ser detingut i empresonat durant 27 anys. És un dels presos polítics que més anys va estar empresonat. Els seus últims anys els va viure a la seva terra, Amposta, on va morir el 2016. Nascut a Barcelona el 1928, durant la guerra, a causa que el seu pare és al front i la seva mare morta en un bombardeig, és evacuat a França junt amb altres nens. Després de passar per camps de refugiats, ingressa, un cop acabada la Guerra Europea, a les Joventuts Llibertàries. És detingut el 46 a Barcelona i retorna clandestinament a França el 47. Per l'abril del 49, participa en una incursió guerrillera amb altres companys llibertaris i, en topada amb la Guàrdia Civil prop de Casp, són morts 3 guerrillers i la resta fets presoners. En un consell de guerra és condemnat a mort, junt amb altres 6, dels quals 5 són executats. I junt amb José Ibáñez, la seva pena serà commutada a cadena perpètua per ser menors d'edat. Passarà 16 anys en presons franquistes i s'exiliarà a França, on resideix actualment a Tolosa i Llenguadoc. Nascut a Barcelona el 1928, amb tan sols 16 anys va començar a treballar com a aprenent de la Hispano-Suïssa de Barcelona, on la CNT va organitzar una vaga. El 1947 va passar a França pel seu compte i risc i contactar amb el moviment llibertari de Tolosa de Llenguadoc. Va formar part de diferents grups guerrillers, com l'encapçalat per Marcelí Malsana, o el de Los Primos. El 18 d'octubre de 1949 va ser detingut amb tot el grup i restà a presó fins al 1969. Després de sortir de la presó, continua amb la lluita llibertària a França, país en el qual viu actualment. No podemos defraudarles. La libertad hay que ganarla día a día, porque la libertad es una lucha permanente, sin concesiones, ni siquiera ante la muerte. Subrayaré que la guerrilla fue exterminada en Cataluña a finales de 1949. Muchos guerrilleros fueron muertos en combate, otros fusilados o encarcelados. Los sobrevivientes de aquella hecatombe no se rindieron. En la cárcel continuaron denunciando con sus escritos y protestas el sistema dictatorial. Hoy, de aquella generación, solo queda de herencia el recuerdo, pero que esta recordación sirva como ejemplo el camino a seguir. Franco dejó, antes de morir, todo atado y bien atado. Han pasado 39 años y el sistema sigue casi igual que estaba antes. Su compinche rey Juan Carlos de Borbón, su heredero, nos ha confeccionado una monarquía democrática condicionada a su gusto, guardando el mando absoluto del ejército que le concedió Franco, su tutor o padre adoptivo, como afirma que era. Tots aquests tants i tants resistents que s'enfrontaren en una lluita desigual però necessària a una dictadura ferotge, opressora i negadora de tot tipus de llibertat, van dignificar com mai aquesta classe obrera d'on van sortir.
i van ser un exemple i una referència a les acaballes del franquisme als anys 70. Per una nova generació, eixida del moviment obrer en lluita anticapitalista, que van reprendre les armes de nou. A la mort del dictador s'inicia la transició, règim de fet que va continuar mantenint els privilegis estructurals sota una façana pseudodemocràtica amb el suport incondicional dels partits esquerrans. Tots ells no només són una referència del passat, sinó que en els temps actuals que vivim, difícils, en regressió de llibertats i en l'aparició de nous esclavatges que exerceix el capitalisme arreu a través dels estats, ens animen i esperonen a seguir lluitant contra tot tipus de dominació i explotació, envers la conquesta d'una plena llibertat i d'un real alliberament personal i col·lectiu.